El Comenius, el projecte Comenius que nosaltres participem, estan inclosos 8 països d'Europa, que són Espanya, Polònia, Itàlia, França, Finlàndia, Alemanya, Hongria i el Regne Unit. Aquest projecte dura 2 anys i la temàtica bàsica del projecte són ecomaths, que serien les matemàtiques i el medi, però tenim com a llengua d'utilització o d'intercanvi l'anglès. En aquests 2 anys, cada trimestre farem una visita, una mobilitat als països dels altres companys. Aquest curs, primer curs, a Polònia vam anar al novembre, ara al febrer, a mitjans de febrer, que és el 15, 16 i 17 de febrer, venen aquí a Cardedeu, 22 mestres de tots els països, i al maig anirem al Regne Unit. I llavors ens quedarien pendent les 4 visites pel següent curs als altres països. L'experiència va ser molt positiva, primer de tot perquè vam tenir un primer contacte amb tots els membres del grup, que només els coneixíem via mail i via la plataforma Moodle on pengem tots els treballs. I va ser un moment molt bo per conèixer-nos personalment. I després d'allà vam aprendre, doncs, més que res, veure primer el context, que és força diferent al que nosaltres estem aquí habituats, i la forma de treballar. I llavors, clar, tot això és molt enriquidor per nosaltres, perquè coneixes altres metodologies, pedagogies, recursos que utilitzen. Potser allà està tot com molt més contextualitzat, en el sentit de que hi ha més una disciplina, no? Ja tot està com molt més marcat. En alguns moments potser és més positiu deixar una miqueta més de marge als alumnes, i de vegades és necessari un control i del grup per poder treballar millor. Vull dir que és que depèn una miqueta del moment que et trobes. El 15, 16 i 17 de febrer vindran els 22 països a visitar-nos a Cardedeu, i aleshores estaran aquí a Cardedeu, a l'hotel, i vindran, bueno, tenim una programació cada dia, no? El dilluns vindran a l'escola, ens vindran a visitar, els ensenyarem l'escola, l'edifici, els ensenyarem les classes, com treballem a les classes, es podran entrar a les classes. Després també, bueno, farem dinars i estarem amb tot el claustre de l'escola, amb els nens. Aprofitem també per celebrar l'English Day, que sempre fem a l'escola, un cop a l'any, i el celebrarem aquests dies que estan ells aquí. Després també anirem a veure la gent de l'Ajuntament, que ens rebrà també, una visita més oficial. Farem una visita turística per Cardedeu també, i bé, i després també anirem a Barcelona un altre dia, bueno, els ensenyarem tot una mica la nostra cultura, la manera de treballar a l'escola i com és, com vivim i què fem.